veure la Casa Museu tan plena, fa goig, sap greu i demano ja d'entrada disculpes per les incomoditats, però com que és un moment tan especial em sembla que valia la pena fer-ho des d'aquí, des de la Casa Museu Verdaguer, fer la presentació mundial de la traducció del Canigó en anglès per primera vegada. És un aconteixement i estic molt contenta de tenir-vos a tots aquí. Agrair en primer lloc al Ronald Pupo que ens hagi fet la deferència de voler venir a presentar, fer la primera presentació del seu llibre Canigó aquí a Fogueroles. Amb ell ens uneix una amistat i una col·laboració molt llarga. Ja feia molt temps que dèiem, bueno, començarem per Fogueroles i per tant ho hem aconseguit. Ahir es començava a vendre per Amazon i avui es presenta a Fogueroles. Em sembla que ell ens ho explicarà més bé. Gràcies a la Fundació Carulla i a Carles Duarte que des de l'editorial Barcino han col·laborat o han coeditat amb Tàmesis l'edició de Canigó a l'anglès. Per nosaltres també és un honor poder que ens hagin dit que sí. Quan els ho vaig demanar vaig pensar que ells tenen equips de comunicació, que no és el nostre cas, i que probablement havien previst com es presentaria, però no van fer ni una magarrufa, de seguida ens van dir que sí, al contrari. Han vingut tota una colla, a més han convidat els amics dels clàssics, ja fa una estona que estem per aquí, al museu, i que amb aquest espai tan reduït ens hi hem cabut tots, o sigui que moltes gràcies a la Fundació Carulla. Gràcies a en Ricard Torrents, que sabeu que és com patró i que també participarà d'aquesta presentació, i gràcies a l'amic Lluís Soler, que s'ha colat. O sigui, quan el vaig convidar perquè vingués a la presentació del Canigó en anglès, ell diu, home, i si vols jo puc recitar. I esclar, vaig demanar-ho a la gent que hi participaven, un em va dir magnífic, l'altre em va dir excel·lent, l'altre em va dir un luxe, i evidentment, doncs aquí el tenim. Primer parlarà en Ricard Torrents, després parlarà Carles Duarte, després ens parlarà el Ronald Pupo del seu llibre i finalment sentirem el Canigó ressonar en català i en anglès. Bon vespre a tothom. Unes paraules sobre Canigó en llengua mundial per a un nou estat d'Europa. Verdaguer no s'ho creuria. Em fa l'efecte que no s'ho creuria, que el seu Canigó a la fi és llegit en anglès. Mount Canigó, A Tale of Catalonia. O potser sí que s'ho creuria. I es diria a si mateix, ja era hora. Sí, mai m'he deixat d'esperar aquest moment. Sempre he cregut que arribaria el dia que el meu Canigó, el poema del naixement de la meva nació, trobaria un traductor i un editor prou coratjosos i agosarats, com ho era jo quan el vaig escriure, que s'adonarien que el meu poema, a més de tenir lectors en català, castellà i francès, demana lectors en anglès, la llengua del món mundial. I continuaria dient-se Verdaguer, ja en els temps de les meves travessies atlàntiques, podia observar que la llengua anglesa s'anava imposant a la castellana i a la francesa, les llengües dels altres dos grans països colonitzadors. I quan escrivia Canigó i viatjava per Europa amb el comte Eusebi Güell, aquell capità d'indústria de la Catalunya que s'anomenaria Fàbrica d'Espanya, ja tothom preveia l'hegemonia de l'angloamericà que esdevindria la llengua mundial del futur. I deixem Verdaguer. Doncs sí, amigues, amics, som aquell futur, podem dir avui. El poema Canigó ha tingut un traductor i un editor prou coratjosos i prou agosarats perquè en aquest 2015 han creat aquell futur, el d'un poema fundacional de la nació catalana, traduït i llegit en la llengua que comparteixen les nacions del món. Per què, però, Canigó ha hagut d'esperar 130 anys a tenir una versió en anglès? Hi ha una raó òbvia. Primer, ho va embolicar un enginyer francès, parent de l'emperador Napoleó, que es deia Bonaparte Weiss, i que es va comprometre a traduir a l'anglès l'altre poema, l'Atlàntida, però no va complir. Ell volia
traduir l'Atlàntida, que deia que era el Paradise Lost, el de John Milton, en català, però no va complir la seva promesa. I el poema Canigó no va tenir el ressò hispànic iberista que tenia l'Atlàntida, gràcies en bona part del patrocini del navilier marquès de Comilles. Doncs bé, si el Canigó no s'ha pogut llegir en anglès és perquè la llengua catalana no té cap estat que se l'hagi fet, que se la faci pròpia. Al contrari, dos estats poderosos com el francès i l'espanyol l'han perseguida i continuen asfixiant-la quan poden, continuen polítiques assimilacionistes del català al castellà i al francès. Segons com, traduir és un acte d'egoisme, de vampirisme. El traductor xucla a les venes d'una llengua estrangera la sang que després xuta a les pròpies venes. El lector de llibres traduïts és quan se n'oblida que són traduïts. Traduir, però, a més d'apropiar-se egoistament llengües estrangeres, és alhora el camí més segur de l'universalisme. La traducció de Canigó és un exemple clar d'apropiació alhora que de generositat. Ja l'aclariment del subtítol A Tale of Catalonia millora el subtítol original de Verdaguer que diu Llegenda pirenaica del temps de la Reconquesta. I el converteix en llegenda, sí, llegenda però que no passa en el temps de la Reconquesta, que avui seria un anacronisme, sinó que es transporta a l'actualitat quan Catalunya demana tornar a ser un estat d'Europa. De totes les definicions de què cosa sigui traduir, traspassar el que es diu en una llengua a una altra, la que m'agrada més és la que defineix traduir com a compartir. Compartir el que expressem en llengües diferents. Em sembla que era Josep Carner, mestre de traductors, que definia la Torre de Babel, que acostuma a ser descrita com una catàstrofe, i ell deia una sortosa catàstrofe. És el miracle de Pentecostés. Tothom pot dir el mateix en llengües diferents. Jo no sé com el doctor Renou Pupó i el poeta i editor Carles Duarte ho sabien, si ho sabien, que en aquest 2015 Catalunya retornaria al cim del Canigó per proclamar la sobirania. És només l'atzar del calendari? O és una goja del Canigó que els va anunciar la coincidència? El cert és que amb aquest nom Canigó, la profecia que deia tenim ja pàtria amada es fa més potent que mai, fins ara, perquè ressona en anglès a tot el món, fins allà on la llengua anglesa es fa llegir i entendre. Fins allà on diu que ni la tempesta ni el tort, ni l'odi, ni la guerra, el Canigó no el tiraran a terra, no es brancaran l'altívol Pirineu. No em resta, doncs, amigues i amics, sinó felicitar, en nom meu, i em penso que de tots vosaltres, l'admirat traductor i estimat amic, doctor Renou Pupó, i l'editor i també admirat i amic, Carles Duart, representant de la Fundació Carulla. També jo he esperat aquest moment feliç de felicitar-vos. A partir d'ara tenim més Canigó, més projecció internacional. Aquest Canigó universalitza Verdaguer, i amb ell les lletres catalanes. I amb les lletres catalanes universalitza l'existència d'una nació, la nostra, la nació catalana que fa més de 1000 anys va néixer al Pirineu i que fa 300 anys va ser sotmesa a una altra nació i avui demana ser reconeguda en el món de nou. Aquest Canigó universalitza, doncs, Verdaguer i amb ell universalitza les lletres catalanes i amb elles universalitza la nostra història. Gràcies. Benvolgut alcalde, directora dels Serveis Territorials de Cultura, directora de la Casa Museu, benvolgut Ronald, estimat Ricard, primer rector de la Universitat de Vic,
Miret, Lluís Soler. Bé, després de sentir, gairebé sentir en Verdaguer, sentint en Ricard, n'ha encarnat l'esperit, l'ha fet viure entre nosaltres de nou, amb força. Jo us parlaré una mica de la història que hi ha darrere de l'editorial i doncs del llibre. La nostra història comença l'any 1924, perquè l'editorial Barcino té aquest moment fundacional, que és un moment on, diguem-ne, un any després del cop d'estat de Primo de Rivera, que va ser el 23, tot un seguit d'intel·lectuals que, vinculats a l'Institut d'Estudis Catalans, en veure amenaçada la continuïtat també de la seva obra, impulsada des de l'Institut i doncs, de la Diputació i la Mancomunitat, doncs reorienten les seves energies cap a un gran projecte editorial que aspirava a reteixir el vincle entre el nostre país i la seva tradició literària. Aquesta situació amenaçadora, a més, fa poc que vaig publicar, vaig introduir la correspondència molt interessant entre Pere Coromines i l'Amadeu Vives, i allà s'hi transcriuen les cartes que Pere Coromines va escriure a Alfons Sala Argemí, comte d'Agra i en aquell moment president, diguem-ne, de la Mancomunitat, per destruir-la, diguem-ne, en què en Pere Coromines reivindicava una fermesa radical i forta com ell era, ara d'en Joan Coromines, de la mateixa força i del mateix esperit, la continuïtat de l'Institut d'Estudis Catalans, perquè Alfons Sala Argemí havia fet pública la seva voluntat de suprimir l'Institut d'Estudis Catalans, n'havia criticat d'una manera ferotge l'activitat, i va ser en Pere Coromines qui va frenar amb la seva intervenció valenta, diguem-ne, la supressió de l'Institut d'Estudis Catalans. Per tant, no estem parlant d'una hipòtesi, sinó d'una realitat, d'un moment en què la Mancomunitat se'n desentenia de l'Institut d'Estudis Catalans i, per tant, es reorienta tota aquesta energia intel·lectual poderosa en aquell moment, si parlem de Barcino, sobretot centrada en la figura de Josep Maria de Casacuberta, una figura clau del món de la filologia, però amb un suport explícit i entusiasta de Pompeu Fabra, reflectit en articles a la premsa que donaven la benvinguda i que engrescaven el país a seguir aquesta aventura editorial. D'allà venim. Aquell primer llibre va ser l'edició de Bernat Metge, de l'Somni de Bernat Metge, i des d'aleshores hi ha hagut una continuïtat que en la trajectòria vital de Josep Maria de Casacuberta queda reflectida en moments crítics com van ser, òbviament, els de la Guerra Civil i el període immediatament posterior en què Josep Maria de Casacuberta, que tenia el seu catàleg Pompeu Fabra, Rovira i Virgili i tots els que us pugueu imaginar, es va veure combinat a destruir la seva pròpia producció editorial, diguem-ne, a caramar el seu patrimoni per exigència de les autoritats franquistes. I, evidentment, doncs, amb el pas dels anys i el pas també de la vida en la seva pell i en la seva mirada, Josep Maria de Casacuberta, més mancat de forces, va sol·licitar el suport de Lluís Carulla perquè en garantís la continuïtat més enllà de la seva pròpia aportació. I és així que l'any 1972 l'editorial Barcino es va incorporar a la Fundació Carulla. De fet, estrictament, la Fundació Carulla neix amb l'editorial Barcino perquè la Fundació neix l'any 1973 i l'adquisició, diguem-ne, és prèvia del 72. Per tant, diguem-ne, Lluís Carulla tenia la voluntat, i sabeu, va ser un dels fundadors d'Òmnium Cultural, va impulsar Vilaús, va impulsar Cavall Fort, donant suport a Tremoleda i tot l'equip
que hi treballava, però a més ell ja tenia la vocació de crear una fundació, però és precisament des de Barcino que aquesta decisió acaba materialitzant-se. Josep Maria Casacuberta continuarà assumint la direcció acadèmica de l'editorial, després hi vindrà Amadeu Suaranes, ara el responsable acadèmic de la nostra editorial és Joan Santanac, que tenim aquí, que és el comissari de l'any Llull, a més, no? I per tant, diguem-ne, unes responsabilitats singularment rellevants a hores d'ara, perquè la setmana que ve començaran els actes commemoratius dels 700 anys de la mort de Ramon Llull, i és en aquest marc, en aquesta casa, Barcino, Casacuberta, Carulla, que l'editorial fa un pas endavant a partir de l'any 2004, incorporant al seu catàleg les col·leccions, els projectes editorials amb vocació de col·lecció que es fan en anglès, l'acord que vam signar amb Boydell & Brewer, que és la casa matriu de Tàmesis, o amb Litzerlag pel que fa a l'alemany, o la que actualment tenim amb pretextos pel que fa al castellà, on acaba de sortir l'edició de la vida coetània de Ramon Llull, amb una traducció magnífica de Josep Maria Micó. Per tant, diguem-ne, hem emprès amb una gran fermesa la voluntat de no publicar llibres sols. Aquest llibre no és un llibre sol, sinó que forma part d'una prestigiosa col·lecció que coeditem Boydell & Brewer a través del celler Tàmesis i nosaltres, i on trobareu Ramon Llull, on trobareu Osios March. I vull dir això perquè Verdaguer és una singularitat en aquesta col·lecció, i això vol dir un pas molt ferm. No singularitat perquè no tingui menys, perquè no tingui la mateixa importància que Osios March o Ramon Llull, que evidentment la té, sinó singularitat perquè fins ara en aquesta col·lecció ens havíem limitat a publicar autors medievals, i per tant, diguem-ne, moderns, no? Però pràcticament medievals, pràcticament el 90% del que hi ha aquí és medieval, i per tant, diguem-ne, fem un pas de dir, trenquem els límits que nosaltres ens havíem fixat, i conjuntament amb Tàmesis, per tant, diguem-ne, no per imposició nostra, evidentment nosaltres en teníem un gran desig, però també des de la seva complicitat, conscients que estàvem parlant d'una de les grans obres de la literatura catalana de tots els temps, doncs hem volgut acollir i donar un espai que ens sembla que és digne per la seva qualitat editorial, no? Pel treball exquisit que hi fa en Jordi Casas des del punt de vista del disseny de la col·lecció, pel que fa a la cura que des de l'editorial Barcino tenim sempre amorosament de cada un dels llibres que publiquem, i a més, diguem-ne, amb la complicitat d'una editorial que té capacitat de projectar els seus llibres arreu del món de llengua anglesa. Doncs d'aquesta manera, amb aquesta dignitat i des d'aquesta estimació profunda de Verdaguer i des d'aquesta admiració per la figura i l'home de Verdaguer, d'altra banda, tan vinculat a Josep Maria de Casacuberta, que hi va dedicar tants anys de la seva vida, sobretot en aquell moment tan difícil, després de la Guerra Civil, i de reconduir els seus projectes editorials, la teranyina es va tancant, no? Els vincles es van trobant, i Casacuberta, diguem-ne, si avui tu, Ricard, et referies a com se sentiria Verdaguer, jo crec que amb Casacuberta avui estaria molt emocionat també de veure que la seva editorial publicava aquesta gran obra i la donava a conèixer en anglès. Moltes gràcies. Molt bona tarda i moltes gràcies,
senyora Carme Torrents, directora de la Fundació Verdaguer i a la Casa Museu Verdaguer, on realment fa de molt bon estar-hi i que ha sabut sobretot organitzar un acte que fa molt de goig i en el qual és per mi un honor participar. I moltes gràcies també, senyors Ricard Torrents i Carles Duarte, que em plau reconèixer han tingut un paper molt important en fer possible portar Canigó al món angloparlant. I a més, en una edició que realment també fa molt de goig. I en aquest sentit agraeixo també al doctor Joan Santanac la seva dedicació a l'hora de coordinar la preparació del llibre entre les editorials Parsino i Tàmesis. I gràcies, amics, vosaltres, col·legues, amants de Verdaguer, que en veig molts amants de les lletres, per acompanyar-nos aquí avui. És enorme el meu deute, no només a vostès, sinó a molts, començant en primer lloc per l'enyorat professor Arthur Terry, que des del principi, i estem parlant de fa 20 anys, em va encoratjar i aconsellar en un moment en què les meves primeres proves de traducció al Verdaguer en anglès resultaven desastrosament insuficients. I això ja se sap, pregunteu-ho a qualsevol. I estic endeutat també, en segon lloc, el també enyorat mestre Segimon Serrallonga, que també em va aconsellar i animar a l'hora d'emprendre la tasca. Aquesta traducció, tal com assenyalo a la introducció del llibre, està dedicada a la memòria d'aquests dos generosos i savis mestres. Però és més. Resulta que em trobo aquí a la Plana de Vic del tot rodejat per especialistes en Verdaguer. Què havia de fer? Desaprofitar aquesta situació hauria estat l'equivalent de desaprofitar la llum del dia. Brilla, doncs, a través d'aquesta traducció tota una sèrie d'estudiosos de Verdaguer, que a l'hora de pensar Verdaguer, donar-li veu en la meva llengua materna, són com les columnes de cristall sembrats de pedreria que sostenen la marmòria galeria al voltant del Palau de Flor de Neu. Segurament que us preguntareu, ostres, 20 anys per traduir un llibre? I és que són moltes les consideracions. I les 1001 revisions i lectures paral·leles que s'han anat sumant a l'hora de donar forma i diria fins i tot una espècie de contingut a la traducció. Van ser moltes les obres que pertanyen també a la tradició de poesia èpica en llengua original anglesa o en traducció anglesa, que em varen anar informant i dotant de recursos lírics, lèxics, sintàctics, mètrics i fins i tot temàtics i imagístics, si se'n pot dir així, que em varen ajudar a resoldre problemes de tota mida, gran i petita, tal com explico en la part de la introducció dedicada a la traducció. Per donar només un exemple aquí, la traducció anglesa d'Orlando Furioso, de Ludovico Ariosto, en traducció anglesa, feta per Guido Waldman l'any 1974, dec una solució del problema que representa traduir a l'anglès la paraula petjagolall, el cant vuitè de Canigó, que en anglès hi llegim shifting scree,
I això tot ho explico en un capítol d'aquest llibre. L'original Verdaguer diu, després que Guifre derrota el gegant Gadur, el Can Vuitè, bé hi deixaren exèrcits pets a golall, passant-hi a rufagades a foc i sang. Ben hi passaren tossos, cabres i isards, d'estius amb ses tempestes i pedregams, d'hiverns amb ses nevades, torrents i allaus, i encara estiu la fossa, la del gegant. Llavors, en anglès, many an army has tramped the shifting scree, advancing in squalls of burning and bloodshed. Many a bear has passed that spot, and goats and izzards, and summers laden with storms, and bursts of hailstones, and winters racing with torrents, and snowslides and blizzards, and still today it is known as the Giant's Pit. O també el cant primer, on Griselda, humiliada pel reprovi de Tallaferro, que no vol que el seu fill s'enamori d'una pastora, recorda en sa desgràcia del personatge Angèlica en Ariosto, Orlando Furioso Ariosto. Angèlica immòbil i semblant a una estàtua de marbre, no fos per les llàgrimes que li queien dels ulls. A l'original de Verdaguer llegim, parlant de Griselda, en una situació semblant, avergonyida, ella s'adossa a un arbre, per estàtua prendria-la de marbre, qui no vegés ses llàgrimes rajar com una deu. Griselda leans against a tree, disgraced, and were the tears not streaming down her face, a statue carved in marble would appear to be. I trobareu també correspondències amb The Fairy Queen del poeta anglo-irlandès del segle XVI Edmund Spenser. La primera vegada que Gentil veu Flor de Neu fa pensar també en la primera vegada que el cavaller de la Templança, Sir Gayan, veu Àrtemis enmig del bosc. Això és en l'anglès del segle XVI de Spenser. Her yellow locks crisped like golden wire, about her shoulders wherein loosely shed. Verdaguer descrivint Flor de Neu. De Flor de Neu la cavallera rossa russola en cabdells d'or per ses espatlles, com raigs de sol que l'oborós desembre la gebre pura dels restobles d'aure. The fall of yellow hair of Flor de Neu is shed in golden tangles round her shoulders, like sun rays in December mist when glazed in gold by fresh frost sprinkled over fields. En fi, us podria parlar de moltes altres correspondències intertextuals que amplien el sentit i que enforteixen la riquesa de l'obra de Verdaguer en la seva vida nova, com deia Walter Benjamin, que és la traducció. Altres obres en la tradició èpica o poètica, com les de Milton, Tennyson, Longfellow, Beowulf en la nova traducció de Seamus Heaney, i fins i tot ressonàncies amb William Wordsworth, Robert Frost o T.S. Eliot. Totes aquestes són veus que s'hi afegeixen a la simfonia de la benvinguda Canigó en anglès. Cosa que em fa pensar en el cant primer, quan els joglars, com els en diu Verdaguer, els músics, comencen a tocar la música a la plec i s'hi afegeixen també lo passarell, la tórtora, lo pinsà, la losa i lo rossinyol, i fins i tot el resolí d'aigua que degota dels arbres a la prada com perla en un mantell. Voldria comentar una altra cosa sobre la gènesi de la traducció, i és que la preparació de l'antologia Selected Poems of Jacint Verdaguer
publicada ara fa 8 anys, em va obligar a endinsar-me molt més a fons en l'obra de Verdaguer, molt més que si senzillament hagués traduït Canigó i res més. De manera que aquesta traducció de Canigó crec que m'ha sortit més ben acabada ara, més rodona ara, que no pas si hagués sortit abans de l'antologia. Finalment, mentre també una sensació de satisfacció que aquest Canigó surti precisament ara, en el moment d'importància excepcional que viu el país. Espero que pugui servir per ajudar a projectar i a donar a conèixer millor Catalunya fronteres enllà. Moltíssimes gràcies.